sigut el nostre profe, perquè és molt graciós, perquè ens fa riure sempre i també perquè és molt amable quan no s'enfada amb ningú per no fer els deures. Hola clase de quinto, ¿cómo estáis? Yo soy muy bien. ¿Quién os iba a decir que al empezar el curso acabaríamos así? Pero bueno, no pasa nada porque las videollamadas y los juegos online nos han unido. También quiero aprovechar para despedirme de la Mariona. Adiós. Per mi cinquè ha estat un bon curs perquè he après moltes coses i m'ho he passat molt bé. Però he trobat a faltar les colònies de la neu, però desitjo que el curs que ve puguem anar. Bon estiu i fins al curs que ve. Hola amics de cinquè, avui us voldria dir el bé que m'ha anat el curs. Sobretot he après moltíssim. Aquest any ha sigut una miqueta curt, però no passa res perquè m'he divertit molt. He après molt i he jugat molt amb els meus amics. També volia felicitar a José Luis perquè ens ha ajudat moltíssim i ha sigut un excel·lent professor. I moltes gràcies per ajudar-me tant i adeu, petons! Hola classe 5è, aquest any he viscut molts moments especials amb vosaltres, com quan era l'últim dia d'escola perquè començaven les vacances d'hivern i tots ens vam posar bojos, mare meva. I també quan es van diure que no es farien les colònies d'hivern. Ens vam posar histèrics i li vam fer 1000 preguntes al profe perquè no es farien. I us en recordeu quan un grup de nens de 5è vam fer com si fossin youtubers durant mitja excursió? Mare meva, com vam riure! Però aquest any ha sigut diferent perquè no he pogut disfrutar ni compartir el tercer trimestre a 5è. I per cert, aquesta habitació ha sigut la meva classe de 5è durant el confinament. Sou els millors companys d'escola que he pogut tenir. I José Luis, m'hagués encantat escoltar les teves anècdotes i reptes matemàtics. Molts petons! Fins l'any que ve! Moltes vacances! Aquest curs de 5è m'ha agradat molt encara que hagi sigut diferent. M'hagués agradat que res d'això hagués passat i que aquest fos un curs normal. Desitjo que l'any que ve res d'això passi i sigui un curs normal. Me ha costado mucho trabajar con vosotros este curso. Un abrazo, os echo mucho de menos. A mi m'ha agradat molt aquest curs perquè hem fet jocs de matemàtiques i experiments. El que més m'ha agradat ha sigut la setmana verda, perquè hem fet manualitats i jocs. La sortida que més m'ha agradat ha sigut la del reciclatge, perquè volia saber on anava la basura després de llançar-la. La meva experiència a 5è ha sigut la millor perquè he tingut un professor molt divertit i és un youtuber excel·lent. Tot el món està que subscrivia al seu canal. I els companys no tinc que dir res perquè és que han sigut els millors, com sempre. I vull enviar molts petons per la meva companya Mariona perquè aquest any, l'any que ve, ja no estarà a aquest curs. Se'n va del col·le i vull desitjar-li que li vagi molt bé i a veure si ens veiem tota la classe amb ella. Bon estiu, adeu! Bon dia, companys de 5è. Espero que estigueu molt bé. Avui us explicaré un dels meus moments preferits de 5è. Aquest va ser el dia que vam fer la recaptació de diners de TV3. I així jo crec que ens vam fer molt més amics i vam créixer com a classe.
cosa divertida que me ha pasado este año fue el día antes de Carnaval, cuando hicimos la obra de Harry Potter. Lo que pasó es que yo me caí en medio de la actuación y todo el mundo se puso a reír. Hola a tots, us vaig explicar com ha sigut aquest curs que és 5è. En aquest curs m'ho he passat bé, encara que hem estat un trimestre de confinament per el Covid en casa, per les videotrucades del col·le, els treballs i els projectes, he estat el millor possible. Una de les coses més divertides dels treballs del col·le han sigut les manualitats i els PowerPoints, perquè m'encanta fer-los. També amb aquest tutor que tinc no és fàcil avorrir-se perquè ell és molt divertit i els altres professors també. Els meus companys han hagut vegades que ens hem enfadat però després ho hem solucionat. I també ara en confinament amb les videotrucades i els jocs és tot molt divertit. També amb les excursions i festes, com el Mercat Solidari de Nadal. I ara, en el curs que ve, com serà 6è? El que més m'ha agradat d'aquest curs és l'excursió a Sitges. Va ser molt divertida i vam aprendre algunes coses. També una altra cosa que m'ha agradat molt d'aquest curs va ser a Carnestoltes. M'ho vaig passar molt bé. Fins aviat! Hola, aquest curs és que no tinc paraules per explicar-ho, perquè ha sigut una muntanya d'emocions. Que sí bé, que sí malament, que sí, és que m'explota el cap. Me'n recordo quan anàvem al laboratori en grups partits i acabàvem tots plens de colors per la roba, per les mans, per les unyes, per tots els llocs. També el José Luis, com sempre, amb els seus acudits, però superdolents. És que no sé per què fa gràcia, és que no sé, és que no m'aguanto més. També me recordo el dia de que anàvem als escombraires i feia molta pudor, però molta pudor. Bueno, adeu! Hola! Aquest curs ha sigut molt curtet, però molt divertit. El millor dia que m'ha agradat més a mi és el dia de la dona. La veritat és que estic una miqueta trista de que s'acabés el curs, però sempre tenim que ser positius. Bones vacances! Adeu! Hola a tots i totes! Avui us vaig explicar una de les coses més divertides que m'ha passat en aquest curs 5è de l'Escola Goya. Un dia el meu tutor, José Luis López, ens va pedir estudiar-nos una música de flauta per la setmana següent, per fer un control. I després va dir Nahual i vaig sortir amb la meva flauta, vaig bufar la flauta i la flauta va fer un soroll i es va sentir en tota l'aula. I aquell dia, en aquell moment, tenia la cara vermella com un tomàquet. Mare meva! Bueno, vinga, adeu! Hola companys! Hola profe! Com esteu? Espero que bé. Bueno, aquest és el meu acomiadament. Mira, jo me'n recordo d'una vegada en què vam anar a Sitges i vam fer un vidre i a mi no em va sortir molt bé, però bueno, el que més em va agradar a mi va ser fer una estoneta de platja. Que gràcies al profe ha sigut un bon curs. Espero que esteu bé i fins aviat. Us trobo molt a faltar.
Aquest curs ho vam començar amb un nou profe que, tot i que ja ho coneixíem, mai havíem estat tant de temps amb ell. En aquest curs no hem pogut fer totes les sortides o excursions que teníem, però de les que hem fet m'han agradat molt. D'aquest curs he destacat ja el tercer trimestre, ja que ha sigut una mica difícil perquè el coronavirus no ens ha permès fer les classes amb normalitat. I per aquest motiu se'm feien una mica difícils, ja que era la primera vegada que treballàvem tant amb l'ordinador. Tot això ha sigut nou per nosaltres i de mica en mica ho hem anat aconseguint. I jo crec que ha sortit bastant bé. Hola! Tot i que aquest curs ha sigut diferent, me l'he passat molt bé. Tinc molt bons records. Com el de Sitges. L'excursió a Sitges va ser genial. Va ser un dia espectacular. Bon estiu i ens veiem a sisè. Adeu! Moltes gràcies a tots i a totes aquest any. Hem fet moltes activitats junts i classes. Per això dono les gràcies a tots cinquè per fer possible. Gràcies. Hola, profesora Blanca, y te voy a enviar esto para despedirme del colegio y que lo he pasado muy bien este curso. Muchas gracias. Sabréis, yo soy la Meritxell. Os quería decir, este es el vídeo del comunicat. Os quería decir que de momento mi curso favorito ha sido 5. ¿Por qué? Pues porque me ha encantado. Un día tenía que presentar yo, tenía que hacer una presentación de algo de música, de una canción, y entonces yo estaba súper nerviosa, estaba temblando y todo. Y después, cuando el profe puso la música, se puso de pie y se puso así a bailar conmigo, y yo, qué vergüenza, por Dios, yo me estaba muriendo. Y estaba muerta, cagada, enterrada, descuartizada de la vergüenza. Estaba muriendo de vergüenza, yo, qué vergüenza, por Os echo mucho de menos y espero veros pronto. Os deseo que paséis unas buenas vacaciones. Un abrazo para todos. Besos. Doncs bé, nois, fins aquí hem arribat, no? Al final de 5è i ja comencen les vacances, que és el que més us agrada. Ha estat un curs una mica no, molt especial, no? Per aquest final tan sorprenent que hem tingut i que hem viscut com hem pogut. Bastant bé, no?, a nivell acadèmic. Sí que és veritat que ens hem trobat a faltar, no?, els patis, jugar a futbol, les excursions, el festival, enfadar una mica el professor, totes aquestes coses les hem trobat a faltar. Però hem de ser positius i veure que, per una altra banda, hem après a ser més autònoms, a treballar molt online, fer classes d'aquesta manera una mica diferent, que jo crec que ens han anat molt bé pel nostre aprenentatge acadèmic, no? Res més, jo per mi ja dono acabat el curs i que sabeu que teniu un profe per sempre, vale? Us agraeixo molt aquest any que m'heu regalat. Hem estat junts i ens hem passat bé a vegades, nosaltres a vegades ens hem enfadat una miqueta perquè no heu treballat o el que sigui, però bueno, em perdoneu, ja està tot passat. Res més, ja sabeu, teniu un profe per sempre. Fins aviat, senyors. Adeu. Adeu. Hola, companys i companyes de 5è. Aquest any per mi ha sigut genial, encara que sigui una mica diferent als altres anys, amb vosaltres i amb el tutor. I bueno, us volia agrair, com jo me'n vaig aquest any al col·le, us volia agrair tots aquests moments feliços que vam passar i divertits i que vam gaudir molt i disfrutar-los molt. I bueno, per mi ha sigut un superplaer estar tots aquests anys amb vosaltres i que mai us deixaré de recordar. Encara com aquest any no ens podem despedir molt bé, ens veurem per Terrassa. I bueno, això és el que us volia dir, que per mi ha estat superbé aquest curs a 5è i que ho he disfrutat molt per als moments bons i per als moments dolents. Adeu!